I tant, no t'has de pagar un seguro de 500 euros. Tornem a seguir amb una emprenyadora darrere, la mànager. Bé, avui abans de l'acudit permeteu-me que haig de trucar un moment a un concurs de la ràdio que hi vull participar-hi, perquè fa estona que l'escolto per la ràdio i ja hi trucaré. Un moment, Sí? Hola, què és la ràdio? Que trucava pel concurs jo. Sí. Què és el Xavier? Ah, no estic amb antena. Doncs passi'm amb antena, sisplau. És que, sí, el Xavier. Hola, bon dia. Sí, David, sí. Sí, David, sí. Oh, no se m'enfadi, Xavier, No m'ha demanat el nom. David, el senyor David. I d'on truco? De Vic. En David de Vic. Jo soc biguetà. David de Vic. Oh, no s'enfadi, Xavier, Sí, crec que sé la resposta, sí. A veure, podem repassar les pistes, sisplau? Sí, era una paraula de 3 lletres, sí, que està relacionada amb el món de la medicina. Ah, sí. Doncs... Ah, jo no anava confós, jo. Una altra pista. Va, Xavier, doni'm una altra pista. De vigilància intensiva. Vigilància intensiva, 3 lletres. En un hospital. 3 lletres i està relacionat amb vigilància intensiva. Em pot donar una altra pista? És que crec que vaig bé, crec que vaig bé, però no el voldria cagar, perquè és que m'interessa el premi. M'interessa. Comença amb U. Home, així ja la sé, amb U, ambulància. Què era això? Gràcies. Escolti'm. Ara m'ha penjat. Ah, que tenia premi. Bueno, doncs res, no hi ha premi.